Bé, estic a l'Arxiu Nacional de Catalunya. He portat el fons del Marià Font, que és el meu avi, el que va ser el meu avi, un republicà que va ser exiliat a Mèxic. El 39 va anar amb el vaixell de Mèxic des de França i jo vaig anar recollint tant papers i cartes polítiques com cartes i papers personals de l'exili i he portat tot perquè em sembla molt important que sigui públic, que estigui resguardat en un arxiu, que es pugui treballar amb aquest material, historiadors, gent de literatura, gent d'art que vingui i que pugui fer servir aquest material, que em sembla molt important perquè és una història petita però que forma part de la història, no? I que són peces d'un trencaclosques més gran i que segur que algú trobarà informació molt important per continuar fent recerca i ja està. I això són papers personals, polítics, però són la família, no? La família que va anar a parar a un altre lloc del món i que va fer la vida sempre amb la mateixa constància de pensar el món com un lloc millor, que s'havia de treballar per fer un món millor, i a mi em costa deixar tot aquí, però em sembla molt important deixar-ho perquè s'ha de fer públic, no?